Aquesta està feta... Sí. No. T'has mirat? Que no t'has vist? Sí, que no et Está bien. Perfecte, gràcies. ¿Para qué? Para el Instagram de la Llotja. Hola, ¿qué tal? Bona tarda, eh? Bona tarda. No he problema con tu, estás en paseo por allí.
primera volta. Ah, no, jo també, i tant com... C'era anche la mia. No, tot és plata menys aquests d'aquí no són en plata. Perquè aquestes tanques tan grans i aquestes peces tan grans les tinc a Macer, perquè per preu, Vale. També queda bé marró, Les arracades que cada consum són millors, que també és tot plata i darrere també té No, serio, non sono proprio. Bernat.
Antes per tu, al teatre, vas al teatre després. No puc gravar-lo. Des de fa molt temps, no sé. Des de 1930 toquem aquesta mena de música. I tenim aquí el trombon i trompeta Toby Tew. Al clarinet Ivo Fabio. A la guitarra i banjo Arnau Gil. I jo soc Enrique Mendoza a tuba.
Perdoneu o meu catalão, que sou catalão não brasileiro, pero estic bem. Muchas gracias por todo y ya.